Jo us faré una mini presentació. Uns quants veïns i veïnes del poble, després de que va sortir la sentència i tots els aconteixements que hi va haver, doncs estàvem una mica inquietes i ens vam juntar i teníem ganes de fer alguna cosa en suport de Joan en concret, perquè bueno, era el veí que teníem, no? que es trobava afectat, que nosaltres teníem més proper. Llavors vam decidir fer dos petits actes. Un va ser el diumenge passat, que fèiem l'encesa de llums i vam fer galetes i vam posar una miqueta de merchandising dels porquets i cendrers i diverses coses per ajuntar diners per Joan. I després vam llegir un manifest. I l'altre acte que vam decidir fer va ser la xerrada d'avui. També tenim la paradeta per si algú en algun moment doncs, vol comprar les galetes que vam fer o vol agafar alguna xapa o algun porquet. ¿Vale? Els diners que vam recollir el diumenge passat i avui els que recollim avui els donarem a la família perquè ells decideixin doncs, a què es destinen. No? I una mica la idea que teníem de la xerrada d'avui, doncs, tenim el Jordi, que ens farà un context, és a dir, més enllà de la situació actual d'ara, no? Que hi ha un moviment i està havent una repressió, no? Volíem donar-li a la xerrada una mirada una mica més àmplia, en el sentit de dir, bueno, això no és una cosa nova d'ara, és a dir, que hi hagi moviments dissidents o que qüestionin l'estat de les coses i rebin una repressió, sinó que és una cosa que ha passat al llarg de la democràcia i tampoc és una cosa exclusiva d'abans de la dictadura, no? Abans de la democràcia. No? I amb aquesta idea de donar-li un context més ampli, doncs hem convidat el Jordi perquè ens expliqui una miqueta. Després hi ha la Montse, que és el tema del Joan i està per la República i ens explicarà una miqueta el cas del Joan i dels altres casos d'aquí de Tarragona i de Catalunya. I tenim a la Montse, la mare del Joan, que com a testimoni de la família doncs, també ens explicarà una mica la seva vivència. Doncs crec que com a introducció ja està, o sigui que us passo la paraula. Merci. Bé, gràcies per convidar-me a parlar sobre repressió. La qual cosa tampoc és que sigui massa, diguéssim, divertit, el que passa que sí que com que és una constant que al llarg de la història d'aquest país i de la resta de països del món doncs ha sigut una norma general, doncs està bé tenir, diguéssim, clar que el moment actual no és excepcional ni no ha passat mai, sinó que ha passat moltes vegades i ha passat sempre amb unes coordenades ben clares i lògiques. Qualsevol crisi de l'Estat, i una crisi és aquell moment en què l'Estat, diguéssim, pot transformar-se en una altra cosa, desaparèixer, trencar-se o canviar radicalment de forma. Això són les crisis de l'Estat i es provoquen per moltes formes diverses, però cada una d'elles ha tingut al seu voltant la repressió per tal que aquells que manaven al període anterior mantinguessin el poder al període següent. No és gens nou perquè l'Estat espanyol està en crisi permanent pràcticament des de la seva creació. No només territorial, com ara, sinó també social, sobretot. L'Estat espanyol, si té dues coses que sempre ha tingut al llarg de la seva història com a característica, és un intent absolut de controlar qualsevol canvi social, un intent absolut de canviar qualsevol canvi dintre del que serien les seves pròpies fronteres. A la part social doncs, s'ha dedicat a exterminar directament a tots els moviments dissidents, a la part territorial el mateix. A la part territorial ja ha sortit molt malament, perquè de l'Estat espanyol, dos dels estats que ha perdut més colònies, tot i que ells els anomenaven províncies. El 1910 encara ens ensenyava les escoles de l'Estat espanyol, inclòs aquí, segurament que Cuba era una província espanyola, portava ja uns anys d'independència, però era igual. No només, diguéssim, una repressió, sinó la constant fugida cap endavant sense reconèixer precisament aquells canvis que es produïen. Començaré i faré tres apunts sobre moments de repressió perquè vegem que tots tenen semblança amb l'actual, tot i que són molt diferents perquè són contextos històrics diferents. 1896,
diversos grups anarquistes molt petits que se dediquen a utilitzar la violència en contra, en aquest cas, dels rics, i coneixeu la bomba del Liceu, per exemple, tirada per un anarquista, la bomba contra el cap de l'exèrcit de Barcelona, són atemptats per tal de ferir i matar gent, però hi ha un atemptat que provoca la repressió públicament, que és un atemptat molt, per dir-ho entre moltes cometes, estrany. Imagineu-vos la processó de Corpus, 1896, passa pel davall d'un balcó on hi ha un senyor que s'ha detingut després com a autor del posterior atemptat que hi haurà, i aquest senyor veu passar davall seu al president del que seria l'Ajuntament de Barcelona, l'alcalde en aquell moment, el bisbe, marquesos i rics diversos, passen per davall seu el capità general de Catalunya, el capità governador civil, i aquest senyor que té dos bombes a la mà per tirar-lo damunt d'aquella processó, tira cap bomba damunt d'aquesta gent? No, el processó passa per davall seu, i quan ve la cua del processó, que van els pobres, allà tira les bombes i mata una sèrie de gent, entre 12 i 14 persones. Aquest atemptat, aquest senyor és detingut, és un italià que dintre dels àmbits anarquistes del moment ningú coneix i que el dia següent s'escapa de la presó i desapareix. Doncs aquest senyor provoca un atemptat en un context concret que porta a que entre 800 i 1.200 persones són detingudes el dia següent. El dia següent. Comença la detenció el dia següent i això dura durant uns mesos. Són totes elles conduïdes al castell de Montjuïc i sistemàticament són torturades. Totes. A qui detenen? Ara ho sabem, perquè ara per sort tenim un llibre que ho explica, però en aquell moment no ho sabíem. Aquí surten els informes policials que porten aquesta detenció d'aquestes entre 800 i 1.200 persones. El cap de la policia de Barcelona envia una nota a totes les seves comissaries i a l'agència, perquè funciona també com a policia, on diu: detingueu qualsevol persona que els últims 10 anys hagi signat qualsevol article a qualsevol publicació obrera. I per això tenen aquest munt de gent. La gent, en aquell moment, l'anarquista tenia dues tendències, una que és anarcocol·lectivista i una anarcocomunista. L'anarcocomunista se dedicava a tirar les bombes, l'altra a fer revistes i altres històries. No van detindre ningú proper a aquells que defensaven, per exemple, l'utilització de la violència. Van detindre a tota l'altra gent. Per què ho feien això? Perquè el 1896, el moviment obrer en aquest país, era tan potent que era capaç de guanyar vagues com la de Tipògraf de Barcelona, en què a partir d'una vaga que fan els treballadors aconsegueixen una pujada del sou del 60%. Imagineu-vos, 60%. Això ara és una cosa estratosfèrica. Doncs bé, tenien una potència organitzativa molt gran, tenien al voltant de 200.000 afiliats, i evidentment això era un problema per l'Estat. I l'Estat, veient que hi havia un dels sectors del moviment obrer que utilitzava la violència, doncs molt possiblement no ho podeu afirmar al 100%, perquè no ho sap, però bé, tota pinta que com a mínim van utilitzar aquest últim atemptat, que no estava fet per ningú que fos dels ambients barcelonins, per dir-ho així, i per què van utilitzar-ho? Doncs per reprimir això. Les tortures van acabar amb el moviment obrer absolutament, perquè les tortures van aplicar de forma sistemàtica. Van detenir a tot Déu, amb un senyor que repartia una revista que es deia Les Dominicales del Libre Pensamiento. Era el repartidor de la revista, ni escrivia articles, però sortia el seu nom amb un llistat de repartidors. Va ser detingut també. Com se va acabar això? Doncs van agafar i durant els dos anys següents, després de torturar tota aquesta gent i matar-ne alguns, disparant-los amb tortons de posellament, van proposar, quan s'estava venint de la presó, que si volien sortir, anessin a l'exili. Algunes unitats obreres van recollir els diners per tal d'enviar-los a l'exili, que ells se van a l'exili. Alguns d'ells van escapar en l'ambient que hi havia. Un d'ells, per exemple, Jaume Torrents, va anar a Uruguai i va fundar totes les unitats obreres uruguaianes que en aquell moment van existir. Ho va fer perquè a Barcelona feia això i a Uruguai va fer exactament el mateix. Altres van deixar escriure per sempre. Josep Llunes, un senyor de Reus que publicava una revista de Tramuntana, va ser torturat salvatgement i, de fet, 5 anys després moriria per la conseqüència d'aquestes tortures. Però, com a mínim, molta altra gent, Pere Coromines, que anys després seria regidor de l'Ajuntament de Barcelona per Esquerra Republicana, és torturat salvatgement i s'exilia, perquè tenen prou diners com per pagar l'exili, a Londres. I l'Estat acaba movent obrer així, durant pràcticament 20 anys. No vol dir que desaparegui, però ja no hi ha més vagues, hi ha vagues, però no amb la potència, diguéssim, de guanyar d'aquella forma. Quan tornava a vagues? 1917.
El 1917 s'ha organitzat ja com a obrer, en aquell moment ja existeix la que seria la gran organització, que obrera, que seria la CNT, i la CNT el 1917 està a punt de guanyar una sèrie de vagues que fan que els empresaris aquí se caguin de por, perquè saben que ha passat a Rússia, per exemple, i la CNT, tot i que no sigui la mateixa organització que passa a Rússia, que és bastant diferent, però sí que és una revolució i un canvi total d'estructures de l'Estat. Què fa en aquell moment la burgesia organitzada? Pues envia a dos senyors que seran el cap de la policia de Barcelona i el cap de la Generalitat de Barcelona, i com que veuen que davant se'l pot haver una revolució, ja no se dediquen, diguéssim, a la detenció, se dediquen a l'extermini. 580 treballadors seran assassinats per bandes de pistolers d'una cosa que crec que s'anomena sindicat lliure. Fa riure el nom, però té aquest nom. I passa la història això com un episodi de pistolerisme. El pistolerisme el munta la patronal. Els altres s'autodefensen davant d'això, perquè en aquell moment no hi havia una, com el 19, gent que es dedicava directament a l'extermini dels caps de la patronal, però aquesta conseqüència porta per això. Se torna a destruir tot el moviment obrer i s'acaba amb ell directament. Franquisme, 1978, en aquest cas el Ministeri de l'Interior fa unes declaracions públiques que avui són molt interessants de llegir. Diu, més que el moviment basc independentista, allò que tenim por, són el ministre de l'Interior, que després acaba a Endesa sent un dels principals accionistes de la companyia, junt amb el que en aquell moment era el seu rival, però que va acabar sent amic, que és el Felipe González, i que va ser el següent president del govern. Pues aquest ministre d'Interior diu, no ens fa por el terrorisme aquest d'ETA, el que ens fa por és el moviment obrer català que es torna a al voltant de la CNT. I què torna a passar en aquest moment? Pues, 1978 se fa una manifestació, uns obrers que estan dintre tiren uns cops de molotov en una sala de festes que es diu Escala, i aquesta sala de festes, curiosament, tenia amagatzemades unes quantitats de productes inflamables en una sala de festes increïble, que fan que la sala de festes es cremi completament i morin 6 o 7 treballadors dintre, que són de la CNT també, estan afiliats al mateix sindicat. I aleshores, el dia següent, comença una altra repressió salvatge, aquesta repressió salvatgíssima, que es carrega tota aquesta possibilitat de reconstrucció, en aquest cas, del que era la CNT, que, recordem-ho, en aquell moment tenia 280.000 afiliats a Catalunya i es negava a signar una cosa que ara coneixem perfectament, que són els pactes de la Moncloa, que consisteixen en que a l'estat espanyol hi haurà dos sindicats que seran comissions obreres que signaran tot allò que sigui possible, i per tant hi haurà pau social durant anys i anys i anys. Una condició imprescindible per tal que el franquisme, diguéssim, d'alguna manera deixi anar i es puguin fer eleccions democràtiques i tota aquesta bandanca d'això que es va anomenar la transició. És a dir, que cada un dels cops que hi havia possibilitat de canvi, doncs evidentment se produeix la repressió de l'Estat, perquè l'Estat bàsicament està organitzat per tal de mantenir els privilegis de qui mana, i qui mana en cada un d'aquests moments, doncs, ha exercit aquesta violència, a vegades a partir de grups policials, altres vegades a partir de grups d'extrema dreta, que funcionen allà on pot arribar, diguéssim, la policia per mètodes legals, i en altres casos ajuntant una cosa i l'altra. Què ens trobem avui? Però avui ens trobem el mateix panorama. Avui allò que està en perill, i és així de clar, és precisament l'estructura de l'Estat espanyol. L'estructura perquè hi ha un espai, en aquest cas és Catalunya, que és capaç de tenir una majoria parlamentària, és a dir, entre cometes democràtica, per tal de plantejar un referèndum d'autodeterminació el 1 d'octubre i plantejar amb els mètodes, diguéssim, establerts a nivell internacional, doncs que hi ha una part de l'Estat que demana la possibilitat de separar-se, de proclamar la independència i crear una república a banda. Això, davant d'aquesta crisi de l'Estat, què és el que troba al davant? Doncs evidentment, un altre cop la repressió. I què trobem davant d'això? Pues, primer, una molt intel·ligent utilització de l'Estat de la repressió damunt dels líders socials i polítics, fixeu-vos, de la banda, diguéssim, no directament insurgent, és a dir, gent que abans de les eleccions, abans de l'octubre, haguéssim pogut qualificar com a gent més o menys d'ordre, és a dir, ningú s'hagués pensat mai que els membres, per exemple, de la antiga Convergència haguessin acabat tancats a la presó precisament per aquest fet. Era, si tireu una mica enrere, 20 anys enrere, això era un panorama impensable. Però el panorama impensable es produeix. I què fa l'Estat? Tot el que ha fet sempre, que és utilitzar la repressió per tal d'allò. Amb coses molt curioses.
perquè parlar clar i amb, sense retreure res, però explicant-ho clar, és a dir, la, aquest, no la detenció dels líders polítics que estan tancats a la presó, però sí l'aplicació de moltes formes de detenció que han vist els últims temps són conseqüència en bona part d'una llei que, és la, que també és la llei Mordassa, que utilitza també sobretot multes astronòmiques contra moviments socials i que va ser signada per alguns dels que estan patint avui, perquè Convergència Democràtica de Catalunya va ser un dels que va signar cada un d'aquests enduriments de tot el codi penal. Per què ho va fer? Pues perquè aquell era un partit d'ordre, és a dir, un partit que el que volia era que l'Estat mantingués la seva estructura i no hi hagués cap mena de canvi. Quan ens trobem en un panorama precisament de canvi, en què trobés tot això, tot es desmunta. Si agafeu el mapa de partits de fa 20 anys a Catalunya, no es pot reconèixer de cap de les maneres que ha passat. Es mantenen sigles, però tota la resta és tot com un guirigall terrible. I no som conscients perquè estem al mig, però estem dintre un procés de canvi brutal que no s'ha acabat, evidentment. Un procés de canvi que és capaç de plantejar, diguéssim, aquest escac a l'Estat, en què en moltes de les coses que havíem vist com a llunyanes, ara em fa molta gràcia ara que molta gent diu ostres, que això a vegades ho feien al País Basc i nosaltres pensàvem, ui, passa molt lluny. No, és que la normativa legislativa que l'Estat ha utilitzat al País Basc amb l'excusa, perquè és l'excusa, no és només per combatre a ETA, que es va fer tot el desplegament de lleis, de prohibició de partits, etc. No es va fer només pel tema d'ETA, que també. Bàsicament es va fer perquè qualsevol moviment dissident, diguéssim, acabés tal com han d'acabar els dissidents, és a dir, a la presó. Les normatives que es deriven de tot aquest entramat legislatiu han sigut aplicades a gent que intentava defensar que no ho fessin fora de casa seva. La gent que estava intentant aturar desnonaments rebia normatives que quan van ser aprovades s'aprovaven, diguéssim, un altre cop amb l'excusa de que hi havia una gent que estava tirant bombes al País Basc. Com hem vist aquí, que no hi ha hagut cap mena de bomba ni cap mena d'atemptat ni de res, la legislació s'ha aplicat de la mateixa forma, perquè aquesta legislació no està feta ni contra les bombes ni contra la violència extrema ni de res, està feta per controlar, per reprimir, per tenir tot allò al seu lloc i quan algú intenta bellugar-se, evidentment, pues poder-la aplicar amb tota la seva força. Aquí no hem viscut encara la prohibició d'un partit, però si la cosa continua, tot fa veure que l'Estat utilitzarà aquesta prohibició de partits, perquè tenen una normativa que precisament ho permet. Una normativa que va ser aprovada per alguns dels partits que poden acabar sent precisament prohibits com a tals. De fet, cada cop ho sentim més, no? Cada cop sentim aquesta cantarella de els partits separatistes haurien d'estar prohibits, sobretot quan aquesta cantarella s'arriba des de l'Estat, des de Madrid, perquè precisament atenten a l'ordre constitucional, no? Doncs bé, aquesta cantarella té una norma que es pot aplicar avui mateix i va ser aprovada, torno a explicar una altra vegada, precisament per un dels partits que pot acabar sent prohibit. Avui, evidentment, aquest partit ha canviat i és una altra història, però va ser aprovada també per alguns dels partits principals del panorama polític i parlamentari català. Per tant, la cosa que hem d'estar a tot això jo crec que és que, tot i que vivim un moment d'excepció, no és un moment d'excepció, diguéssim, històricament parlant, sinó que és un moment d'excepció perquè ens trobem dintre d'una coordenada històrica que, com moltes altres vegades, ha fet que l'Estat recorri a aquells canals que té per tal de mantenir el seu ordre establert, que és un ordre que li podem dir directament desordre, perquè precisament quan totes les normes que et donen per tal d'aconseguir un canvi les apliques, aquestes normes que et donen també són qualificades com a tot aquest munt de paraules que anem sentint cada un dels dies, no? Per tant, allò que fa por a l'Estat precisament és el canvi, i un canvi sobretot que no pugui controlar. Si els canvis no es controlen, passa allò que passa al gatopardo de Lampedusa, que és que tot canvia en la seva forma perquè tot continuï igual. No, això ja ho hem vist algunes vegades a les nostres vides, ho vam veure del 75 al 78 i després. No? Vam veure que va canviar teòricament l'estat espanyol d'una dictadura a una democràcia parlamentària, però realment qui continua a l'estat espanyol és la mateixa gent. Se veu d'una forma molt bèstia dintre del poder judicial.
Jo crec que potser és l'espai en què la cosa està més clara. És a dir, si tu tires enrere i al voltant de cada una de les persones que forma part dels organismes més importants a nivell judicial de l'estat espanyol, trobes la mateixa estructura franquista que existia al moment que Franco va arribar i que no era nova. Era la mateixa que als anys 20 estava manant, als anys 20 del segle XX, era la mateixa que a final del XIX continuava manant, perquè és una estructura de castes familiars, de castes familiars que a vegades se van ampliant, perquè evidentment doncs van ampliant-se, però que es mantenen molt. A la part política és diferent, a la part política és diferent perquè sí que és veritat que hi ha hagut canvis de cares, perquè si mirem al fons, diguem, l'estructura que mantenen cada un dels partits que arriben a cada un dels poders de l'Estat, veiem que pràcticament se manté el mateix, és a dir, una estructura en què és impossible que hi hagi cap canvi que afavoreixi a les classes populars, és a dir, a la majoria de la població, a la majoria vol dir al 90% de la població, i és impossible que hi hagi qualsevol canvi que democratitzi d'alguna manera la decisió sobre si tenim doncs una república o una monarquia, sobre si tenim la possibilitat de decidir, no ja dic tot, sinó alguna cosa que l'Estat no hagi plantejat abans, o no la tenim. Ara bé, davant d'això sempre hi ha hagut una sola forma de lluitar, i és continuar, continuar i continuar. 1896 va acabar amb el moviment obrer absolutament desmuntant-lo, però no va desaparèixer. I el 1917 estava en condicions de tornar a plantejar un repte a l'Estat i tornar a dir que, doncs, que la gent que treballava volia viure en unes condicions que li permetessin no patir cada un dels dies. El 1917 va tornar a passar això i va haver l'extermini aquest general. Va aprovar una llei que era la llei de Fugues, que va ser una llei aplicadíssima en què si tu t'escapaves de la policia et podien disparar. I aleshores una de les normes bàsiques que va fer Sánchez Portillo i la gent que estava dintre de la policia de Barcelona va ser que detenien obrers, es portaven fins a la comissaria i els deien que ja podeu sortir. La major part d'assassinats van ser per l'esquena, a les portes de les comissaries. És a dir, aplicaven una llei, això era legal, no era, diguéssim, perquè algunes vegades també fent cap amb aquest tema dient és que és legal això, i crec que sigui legal. Sí. Hi ha moltes lleis que no són democràtiques i que no són defensores dels mínims drets humans. Per tant, la legalitat és un tema que s'ha de posar molt en dubte. Molt en dubte més quan estem en una situació d'excepció. I, evidentment, avui no estem en aquest punt. És a dir, avui, si fan marxar la comissaria i un tret de l'esquena, això sembla que serà d'allò, que serà qui s'ha investigat. Però tinguem clar que dintre de la nostra democràcia, al País Basc, hi ha denunciades 4.500 casos de tortura, no són el franquisme, són la democràcia que tenim ara, i aquests 4.500 casos han estat, diguéssim, seguits per mínims investigacions. N'hi ha molts més, però aquests tenen un fons, diguéssim, que és mínimament demostrable. La tortura és molt complicada de demostrar en molts casos. Però aquests 4.500 casos ens porten a una cosa i un raonament bastant clar. L'Estat ha utilitzat i utilitzarà qualsevol sistema que tingui per tal de no canviar. Qualsevol. Inclosa la violència i la violència extrema. I aquí no l'hem vist encara. Però aquest cas també l'utilitzarà. L'Estat, per fer 4.500 casos de tortura, vol dir que té una quantitat gran de professionals que s'han entrenat per fer-ne. I no estan de baixa, sinó que estan descansant, per dir-ho així. Tinguem clar, doncs, que el fet que ara tinguem detencions arbitràries o no arbitràries, que tinguem empresonaments injustos i el que sigui, és una part de la repressió. Però l'Estat és capaç d'arribar a moltíssima més part. Ara bé, cada una de les vegades que l'Estat, diguéssim, ha tirat enrere, ha sigut senzillament perquè l'absoluta majoria de la gent li ha plantat cara. I això és el que tenim al davant i el que hem vist moltes vegades. Ningú es pensava que l'1 d'octubre funcionaria, ningú es pensava, vull dir, tothom deia que funcionaria, però si jo analitzava la posta, bueno, quan comencin a pegar aquí ja veurem què passarà. També tothom pensava que ningú pegaria, però que l'1 d'octubre va passar que van començar a pegar i la gent no va marxar. I això és un punt de radical diferència amb tots els altres processos que l'independentisme havia viscut fins a aquell moment. L'independentisme, vull dir, a nivell gran. És a dir, no només aquell que ve del 68,
amb el vessant, etcètera, etcètera, sinó aquest independentisme social majoritari ara dintre de l'espai de Catalunya. Per tant, em sembla que, el mateix, la repressió n'hi ha, n'hi haurà, però la força que tenim és que som moltíssima més gent i que, a més, d'alguna manera, allò que defensem no és ni injust, ni insolidari, ni contra la llibertat, sinó tot el contrari. I, per tant, si ara encara no ho tenim, està clar que no tardarem a tenir. Després de repassar aquesta història del Jordi, jo em centraré més en els fets de les detencions post-sentència. Començo per això amb el 15 d'octubre del 2019, en què van detenir a 9 persones dels CDRs i se'ls van portar cap a Madrid acusats de terrorisme. 7 d'ells van ser posats en règim FIES, que el nom és una mica sempre fitxeros internos d'especial seguimiento, sent una base de dades, en veritat és una presó dintre de la presó, perquè són persones que estan 24, de les 24 hores del dia, 20 estan a la cel·la, només veuen la llum del sol 4 hores al dia. D'aquests ara han anat sortint poc a poc, i en queden 3 encara en aquest règim a Madrid. I després, el dia 16, va sortir la sentència, el 16 d'octubre, perdoneu, va sortir la sentència i aquella setmana, a Tarragona, des de Juristes per la República, vam atendre fins a 22 persones detingudes. D'aquestes, a mesura que també van ser més d'un centenar, d'aquestes 22 persones, dues van acabar a presó preventiva. Els motius que van portar a que la Laura i el Joan acabessin a presó preventiva i els altres 29 són totalment aleatòries. Els atestats policials que tenim, jo vaig estar de guàrdia 3 nits i tinc diversos detinguts de cada nit, els atestats policials són molt similars, les acusacions són molt similars i simplement la diferència és que quan vam arribar a comissaria, en els altres casos nosaltres en seguida podíem veure el detingut, independentment de que la policia tingués feta o no la minuta policial i prenguessin la declaració, ens el deixàvem veure, marxàvem i després a l'hora que ens deien anàvem i fèiem la declaració o no declaració davant de la policia. I després de declarar davant de la policia els deixaven lliures. La nit aquesta, els 5 detinguts de la nit en què van detenir Joan i la Laura, hi havia 5 detinguts, 3 a Mossos d'Esquadra i 2 a Policia Nacional. Nosaltres vam arribar a les comissaries, no ens els deixàvem veure, no els detinguts, vam trigar moltíssimes hores que ens els deixessin veure. A més, en el cas de la Laura i el Joan, ens va costar localitzar-los perquè nosaltres de matinada vam rebre trucada dels seus amics, perquè Juristes tenim un telèfon mòbil públic que l'atén una persona i reparteix entre els altres advocats que ens hem apuntat per fer la guàrdia. Ens van dir, han trucat els seus amics que s'han apuntat detingut però no saben cap on, perquè eren policies de paisà i per tant no saben si són policies nacionals o són Mossos d'Esquadra. Després de moltes trucades vam aconseguir saber que estaven a la comissaria de la Nacional. Hem de cap allà, no ens els deixàvem veure, fins al matí següent no els vam poder veure. I al final ens van dir que no passarien la declaració fins a la tarda perquè tenien molta feina. Molta feina, eren 2 detinguts, quan les nits anteriors havien arribat a 13 i 15 persones detingudes. I en un dia ho havíem aclarit tot. Ens diuen que passaran una segona nit a comissaria. En aquell moment, entre els advocats ho parlem i diem que això no és normal, i demanem un habeas corpus, perquè és una detenció, en cas de manifestació, habitualment, és la nit que et detenen, al matí fas la declaració, i o surts al carrer o passes pel jutjat, però tot ho fas al mateix matí. Vam posar l'habeas corpus, la jutgessa ens va atendre en mitja hora, això sí que ho va fer ràpid, però quan vam al·legar tots els motius de la il·legalitat de la detenció, perquè no se'ls havia informat que estaven detinguts. Totes les hores que els advocats havíem estat a comissaria demanant per ells, tampoc no se'ns deia de què se'ls acusava. Quan no normal és que tinguin moltes desordres o desobediència o el que sigui, però t'ho diguin així que arribes. I vam trigar igual 10 hores a saber de què, el motiu de la detenció. La Laura i el Joan no van saber que estaven detinguts perquè els van arrossegar els secretes fins que es van trobar dintre d'un cotxe de la policia i per intuïció més que no per informació. Tot això li vam explicar a la jutgessa que estava a la guàrdia. La seva resposta va ser, bueno, pero si tú estabas en una manifestación y te arrastran, ya ves que es policía. No hace falta que te lo diga. Eh, en
va considerar que, bueno, que, si, que ara ja sabíem els motius i que ens els podíem imaginar i que per tant no, no hi havia il·legalitats a la detenció i que per tant continuava. Els van tornar a la comissaria, van passar la segona nit i els van tornar cap al jutjat. El jutjat, quan vam arribar, també se'ns va posar la mosca al nas perquè habitualment jo arribo al jutjat, em donen l'expedient de la persona detinguda, sigui en manifestació o en qualsevol tipus de detenció, sigui una bulèmia, una baralla en un bar o qualsevol cosa. El procediment habitual és que tu arribes a donar còpia, fotocòpies de la minuta policial, parles amb el fiscal et diu si està disposat o no a reduir la petició, si normalment depèn de si la persona té antecedents o no en té. En aquest cas ni la Laura ni el Joan tenien ni antecedents ni penals ni tampoc policials, era el primer cop a la seva vida que els atenien. El fiscal no ens va voler atendre, a les 9 del matí ens van dir que no ens atendia perquè estaven esperant instruccions a Madrid directament. I fins a les 12 del migdia no ens van dir que demanàvem presó per tots cinc. Després, la petició de presó, la compareixença de presó, que és que pugen el detingut i fa dues declaracions, una pels fets que se li imputen i l'altra per la compareixença de presó, per al·legar que consideri. A la compareixença aquesta de presó, la jutgessa ni tan sols hi va ser present, el fiscal portava el mateix discurs idèntic pels cinc detinguts. Nosaltres vam al·legar, allò amb la mitjoleta que tens, prepares amb el Joan doncs, la defensa, doncs, que està relatat al territori, que no hi ha risc de fuga, no tenia ni passaport, i que els fets que se li imputaven tampoc no eren tan greus, perquè llegint la minuta no hi havia res greu. Més enllà de que, independentment que sigui veritat o mentida, tirar una pedra en una manifestació, que tampoc no se l'acusa d'això, fer unes corredisses o anar amb una caputxa no són per si sols delicte, ni molt menys un delicte que comporti presó. Bueno, la jutgessa no hi era, el fiscal va fer la seva feina, nosaltres vam al·legar el que ens va tocar, vam tornar a baixar a la cel·la i després vam veure com la jutgessa agafava el bolso i se n'anava del jutjat i al cap d'una estona ens van cridar per dir que sí que dels cinc havien de dir que es quedaven a Laura i el Joan. El motiu de per què els altres tres van marxar cap a casa a dia d'avui encara no ho sabem, perquè com us dic, els atestats policials, independentment que fossin redactats per Mossos o per Policia Nacional, són molt similars, són els aldarulls que vam produir aquella nit a Tarragona, igual que les nits anteriors, on havien marxat sense ni tan sols passar per jutjar. Amb la comissaria els havien deixat amb citació i els procediments judicials estan oberts, però la gent havia anat a dormir a casa seva. Llavors, això, se'ns els van endur cap a la presó i un cop a presó, bueno, allà, evidentment, nosaltres vam posar recurs a l'autor de presó. Entremig, com quan hi ha una persona presa, el procediment judicial s'accelera molt, s'ha començat la instrucció amb el testificat de testimonis, oferint acció als perjudicats, que hi ha l'Ajuntament de Tarragona, la Generalitat s'ha personat també perquè hi ha algun mosso ferit, i s'ha pres la declaració a tota aquesta gent que ara s'està fent. El que passa és que quan està a presó tot va molt accelerat, en una setmana igual teníem declaracions cada dia, ara que ja estan lliures, la posava més a poc, però seguim sense veure el per què aquest sí i els altres no. I a més també el tema de la posada en llibertat del Joan i la Laura va ser molt irregular, en el sentit que quan ens donen l'autor de presó el dia de la detenció, nosaltres ho recorrem amb un recurs de reforma que ho ha de resoldre la mateixa jutgessa que ha dictat l'autor de presó, aquesta jutgessa ens el denega i nosaltres posem el recurs per anar a l'audiència, que és una instància superior. La senyora triga 15 dies a enviar l'expedient a l'audiència, que és el pis de sobre, físicament és el pis de dalt, i té l'expedient allà aturat, i en un moment donat, un divendres, em truquen, truca el procurador i Montse vine cap al jutjat perquè la jutgessa els deixa lliures avui. I dic, què ha passat? Dic, si no dona temps a que l'audiència hagi resolt, perquè ahir vaig anar a preguntar i encara ni tan sols havia pujat al pis. Diu, no és l'audiència, és la mateixa jutgessa que els deixa lliures. No vaig entendre res, però bueno, vam anar cap al jutjat i sí, no sé tan bé per què, quines pressions haurà rebut o què, o en aquell moment ja no interessava tenir detinguts a la presó.
El fet és que la jutgessa, quan no li tocava, va decidir deixar-los lliures. I llavors l'expedient, després de deixar-los lliures, va pujar a l'audiència, i l'audiència evidentment ha contestat que aquest recurs que vau presentar fa 15 dies ja no té objecte perquè les persones ja estan lliures, per tant el retorno al jutge d'instrucció perquè continuï la instrucció del procediment principal. Tot el procediment en si està sent molt irregular, en el sentit que les decisions que s'estan prenent a nivell dels jutges d'instrucció no tenen lògica, perquè això ens ha passat a Tarragona, però ha passat a Barcelona i ha passat a Lleida. I són simplement, en aquell moment, la Fiscalia va donar l'ordre que tots els detinguts a la tercera nit havien d'haver presos i van actuar així. I la decisió de per què la Laura i el Joan sí i els altres tres no, doncs per el que hem anat averiguant després, parlant amb gent que treballa per allà dintre, doncs va ser totalment aleatòria, que van canviar de noms diverses vegades durant el matí, aquest sí que no, bueno, i al final mira, els va tocar amb ells com els podria tocar a qualsevol dels altres. Dit això, a dia d'avui encara queden dos nois presos a Girona, que també són gironins d'origen estranger, amb la qual cosa els estan amenaçant amb ser deportats al seu país d'origen, com ha passat a Lleida, també amb un dels detinguts, que va ser deportat, simplement per acusacions molt similars també a la resta de detinguts dels aldarulls, amb l'afegita que no tenien els papers suficientment regularitzats i aprofiten la benentesa i els envien cap al seu país d'origen. Els dos de Girona encara estan a la presó de Puig de les Basses i esperen a veure què passa. A Madrid, dels nou detinguts en queden tres, encara en règim FIES, i a banda, la multitud de procediments que tenim oberts, que costa fer el seguiment de tots. Aquesta setmana hem sabut que han arxivat la causa de l'1 d'octubre de Mont-roig del Camp, que hi havia uns nois encausats, també per desobediència, la jutgessa ha arxivat perquè no hi ha trobat indicis delictius. I com aquest, es van arxivant causes, però se'n van obrint de noves, perquè cada dia, des de juristes, rebem alguna trucada, ha rebut una citació nova de coses antigues, d'una manifestació de més de saber quan, de la vegada no sé quan, els procediments en què jo estic com a advocada, de tant en tant ens arriba una ampliatòria perquè Mossos o Policia Nacional ha fet un atestat nou amb imatges noves o el que sigui i fa una ampliatòria per incloure més gent i anem així, una mica a veure què passa, però en veritat són decisions polítiques que ho estem patint en el procediment judicial, però que no és tal com fas la feina en un procediment ordinari reps una resposta que més o menys és esperable, sinó que en tot moment que les coses et vagin millor o pitjor sempre té a veure amb el context polític d'aquella setmana i el que estigui passant. Perquè el Joan va acabar a la presó perquè el context polític d'aquella setmana algú va decidir que necessitàvem tenir presos. I el Joan va quedar en llibertat perquè en aquella setmana algú va decidir que ara ja no ens interessava tant. Però no hi havia cap motiu per empresonar-lo, com no hi havia cap motiu perquè la jutgessa decidís deixar-lo en llibertat quan no li tocava fer-ho. Quan li tocava fer-ho eren les dues ocasions anteriors. En aquell moment ella feia 15 dies que havia d'haver posat l'expedient a l'audiència perquè fos l'òrgan superior que ho decidís. I no va fer això, sinó que va decidir deixar-los en llibertat. Dit això, hi ha multitud de judicis, també del tema de la sindicatura electoral central, que són els 5 de Catalunya que van nomenar els de la marcació, tenen judici a l'abril, se'ls demana fins a 3 anys de presó per ser la junta electoral del referèndum, que era qui havia de vetllar per les garanties. En els de la marcació, de moment només estem citats com a testimonis, però no, la Fiscalia no ens ha de perseguir, però amb ells sí. I així, multitud de procediments que ja veurem com acaben. Però, i des de la Generalitat, doncs tenen un problema greu en el sentit que, per una banda, estan actuant per anar cap a alguna cosa que ens porti a acabar amb aquesta repressió, però per l'altra estan enviant els Mossos d'Esquadra cada vegada que hi ha mobilitzacions i s'estan personant a totes les causes com a acusació particular. Amb la qual cosa és un curtocircuit important que hauran de resoldre ells, ja veurem què passa i com acaba tot. Va estar molt bé, no sé si veu l'entrevista que li vam fer a la Clara Cosentí, dient és que la repressió s'acabarà quan tinguem la independència, perquè això ja no té aturador, no hi ha cap negociació possible amb l'Estat ara mateix, perquè ells no poden
tirar-se enrere. Si es tiren enrere, se'ls menjaran. La part més espanyola, unionista, se'ls menjarà. I si nosaltres tirem enrere, és que estem acabats. Se'ns menjaran a nosaltres, amb anys de presó i amb violacions de drets humans indiscriminats. Perquè totes les detencions que hi va haver post-sentència i amb la majoria de manifestacions, els detinguts que ens trobem amb morats i amb cops de puny. I aquests cops de puny que hem rebut, o aquestes patades, a vegades són en el moment de detenció, que algunes estan filmades, però en altres moments no, en altres moments són en l'ascensor de la comissaria, que és l'únic punt de la comissaria on no hi ha càmeres. Perquè també l'Estat es va omplir la boca dient no, això de l'estructura s'ha acabat perquè ara posarem càmeres a les comissaries. Però és que la policia sap perfectament a quin racó de la comissaria no hi ha càmeres. Llavors això ho aprofita més qüestions del problema, tot a demostrar que aquells cops on se'ls ha fet. Perquè també pots demanar que portin el metge a fer parte, però també estem tenint problemes quan hi ha detinguts que la policia es planta a la consulta dels portes de tecla amb la policia al costat. I o tens un metge que amb una mica curtit que es planti i digui no, vull veure aquest pacient amb sort, o fan la visita amb el policia armat al costat. Fins i tot els dies aquests de les manifestacions després de la sentència, la policia anava a Santa Tecla i identificava la gent que estava a la sala d'espera. Després alguna d'aquesta gent ha rebut citacions per haver participat als altaveus. Però si a mi em vas identificar a la sala d'espera de Santa Tecla, jo havia acompanyat algú, anava a buscar algú. I això està passant i va amb augment. Llavors, no ho explico per desanimar, sinó per dir que si nosaltres afluixem i renunciem a alguna cosa, ells encara s'enfilen més i encara aniran més a per nosaltres. O ens veuen forts i units i tirant endavant, o això acabarà malament. Dit això, igual acabo una mica pessimista. Però en veritat, estem contents perquè tots els arxius de les causes que s'estan aconseguint és gràcies a la pressió popular i gràcies a que el moment de solidaritat està molt fort i per exemple, el Joan, en tot moment, des del minut zero, vam rebre el suport no només dels seus amics, sinó de tot el moviment independentista. En el moment en què el dia aquest que em van trucar dient escolta, el deixen en llibertat amb una fiança de 2.000 euros, la Caixa de Solidaritat va respondre en seguida, que no tenia cap problema. Per tant, mentre no ens aturem i seguim endavant, jo crec que possibilitats en tenim, perquè lluites més impossibles s'han guanyat. Una de les més recents del moviment d'insubmissió, que eren els nois que es plantaven al servei militar. La seva lluita era contra la institució de l'exèrcit, que no era poca cosa, i la van guanyar, van aconseguir que la mili deixés de ser obligatòria. Per tant, estem davant d'un monstre molt fort, que és l'Estat espanyol, però com tenim la raó de la nostra part, jo crec que amb insistència i persistència podem anar obrint camí. Jo no confio molt en Europa, també ho haig de dir, però sí que és cert que l'última sentència que hem tingut obre una porta important. No sé si l'Estat espanyol què farà, però sí que és veritat que igual l'Estat espanyol s'està començant a jugar a ser expulsada d'Europa. Perquè Europa s'ha plantejat expulsar Polònia per un sistema judicial, una reforma judicial que han fet, on el sistema judicial estarà molt polititzat, és el que ens passa a l'Estat espanyol. Per tant, el fet que aquesta sentència pugui provocar la nulitat d'un judici tan important és una bona plantofada i ja veurem com reacciona Espanya i què farà. I depèn d'això, què fa Europa amb Espanya. Jo en primer lloc donar-vos les gràcies pel vostre suport i per la vostra solidaritat. Jo no soc tan pessimista com la Montse, tot i que doncs, bueno, hem passat el que hem passat. A veure, el Joan va ser, com ho ha dit, com ha explicat ella, va estar detingut el 17 d'octubre a Tarragona per la Policia Nacional infiltrada. Va estar detingut, bueno, ell i la Laura. Jo l'única diferència que hi veig, tot i que no, que l'advocada ets tu, jo veig els cossos policials. Però els tres detinguts per Mossos van quedar en llibertat i el Joan i la Laura, detinguts per Policia Nacional, van passar doncs, a presó preventiva i aquell dia sense fiança.
El Joan ha estat 36 dies tancat. El dia que em va trucar la Montse, el 22 de novembre, a les 9 del matí, i em va dir que el Joan dormiria a casa. A veure, per mi va ser una notícia que sempre l'esperes, però en aquell moment no l'esperava, perquè feia 8 dies que la mateixa jutgessa havia denegat la seva llibertat. Però bueno, va ser una alegria. El Joan va sortir el 22 de novembre en llibertat. Té unes mesures cautelars molt estrictes, però tot i així la respectem i anem seguint. No confiem en la justícia, perquè és molt incerta, perquè si la justícia funcionés com ha de funcionar, el Joan i la Laura i d'altres no haurien hagut d'entrar a presó, sinó haurien possiblement passat una nit al calabós i divendres haurien dormit a casa. Per això sí que sembla que la situació hagi anat millorant, però no hi confiem. El que sí us demano, sobretot, que persistiu. Nosaltres no tenim por, hem de continuar. Ells el que sí que volen és acovardir-nos. Ells van començar fa 2 anys, com ha explicat abans el Jordi, detinguent els polítics i els caps davant de la societat civil. Després, com que han vist que no ha funcionat perquè el poble no ha imparat, la setmana post-sentència van començar per la gent, pels civils, val? I van començar pels joves, però els pares, quan et toquen els fills, et toquen molt, molt a fondo. I els pares què fem? Pues persistim i sortim al carrer. I no ens ensorrarem. I si el nostre patiment durant aquests 36 dies i el que continuarà ha de servir per tindre el que tots volem, que és l'independència, per poder viure tranquils en pau i llibertat, i perquè la democràcia sigui vigent, ja que ells no vivim en un estat actual de repressió, doncs benvingut sigui. Moltes gràcies per la vostra solidaritat i pel vostre suport. Gràcies. Bueno, moltes gràcies als tres i ara, si voleu, podem deixar un petit espai per si algú vol fer alguna pregunta o vol compartir alguna reflexió o no sé, alguna cosa a dir. Ara són molts, però i crec que ells i elles estan encantats de respondre preguntes. Que bon fet. Ara deu estar pendent de judici. Sí. I ja tires, deu saber que se l'acusa. No, el procediment normal quan et detenen, la policia fa la seva minuta i t'acusa d'uns delictes. En el cas de Joan i dels delictes d'aquella setmana en general són dels ordres públics, desobediència, atemptat a l'autoritat i en alguns casos incendi. Llavors això arriba al jutjat, fiscalia fa la seva acusació, va mantenir-ho tot, però hi ha la instrucció, que resulta que és el procés d'investigació, que allà diu que marca 6 mesos, però que es pot anar prorrogant de 6 en 6 el temps que la jutgessa consideri necessari, on es pren declaració a tothom, a policies, als acusats, a testimonis, a tothom. I en l'últim moment se'ns dona un termini a l'acusació per fer l'acusació particular, que en aquest cas l'acusació la farà el Ministeri Fiscal, la farà la Generalitat, l'Ajuntament de Tarragona, alguna comunitat de propietaris que s'hagi personat perquè se li van trencar els vidres o perquè sigui. Ells faran la petició de penes, nosaltres farem l'escrit de defensa i tot aquest pack s'anirà cap a un jutjat penal, que és un jutge que no ha vist res de la instrucció, que en teoria no està contaminat per tots els incidents que puguin haver. Ha hagut la instrucció i és el que prepararà i farà per al judici. Però llavors, durant la instrucció, no saps de què t'acusava la policia en el moment de detenció i això s'acabarà d'anar pulint, però fins a l'escrit d'acusació formal no sabem el que és. Però que això és sempre, no és aquest cas particular. I què han dit, no? I s'han sortit de casa o quines mesures que han imposat? A veure, les mesures... Les mesures, a veure, mira, cada dilluns hem d'anar a signar el jutjat que el va tancar. La mateixa jutgessa ens fa anar a Tarragona, quan per llei ens tocaria anar a Valls, que és el jutjat més proper, nosaltres vivim al Pont d'Armentera. Després, doncs, bé, està a 1 quilòmetre d'una manifestació, em sembla que no posa independentista, però bé, qualsevol tipus de manifestació,
I després el que nosaltres estem més al damunt doncs és que no pot assistir a cap reunió. Clar, reunió, considerem reunió a un grup de més de 2 persones. Val? Llavors, clar, doncs hem d'anar molt al tanto amb això. El que passa doncs, que bueno, el Joan va començar a la seva feina antiga a treballar i doncs, bé, això doncs, mira, l'ajuda a no pensar, a no donar tantes voltes i doncs, bueno, anem seguint les mesures que tenim dins del que cap. Clar, hem de... El treball. Sí, ells van anar treballant. Totes aquestes irregularitats a les detencions, quan arribi el judici, compta per alguna cosa o particularment d'elles? Bueno, és com, ja veurem, perquè, per exemple, els motius, els autors de presó, que eren, transcrivien tota la normativa que justifica els motius de presó, que són risc de fuga, gravetat del fet delictiu que s'imputa, no tenia arrelament al lloc i tal, ens transcrivien els articles aquests, nosaltres vam fer, tots nosaltres i els altres advocats de la resta de Catalunya, perquè jo he vist autors de presó i de llibertat d'altres llocs. Fas un recurs argumentant, portant documentació per demostrar l'arrelament, que no hi ha risc de fuga, ni tan sols té passaport i tot, i la resposta, l'autor de llibertat, poden ser un paràgraf dient revocamos el auto de prisión porque ya no concurren las circunstancias i es queden tan amples. Tot això, en teoria, precisament passarà a un jutjat penal perquè qui fa el judici no estigui contaminat per tota aquesta tensió que hi ha entre la jutgessa que tenim ara i els lletrats que portem les causes. Però després que això es tradueixi amb la nul·litat del judici, ja ho hem vist amb el judici i el procés que ha sigut el primer judici de l'avisat, em sembla, que si volen condemnar-te, el tema se'l van passant i potser sí que el Tribunal Europeu de Drets Humans ens donarà la raó en moltes coses. I nosaltres cada vegada que hi ha una irregularitat fem constar la protesta, fem un corresponent recurs i esgotem totes les vies que tenim. Quan arribi a Europa, igual ens donen la raó amb tot, les actuacions s'han de retroteure a la primera vulneració, però igual estem parlant que triguem 10 anys a arribar allà dalt. Perquè això és el que va passar amb la crema de fotos al rei, que van trigar 11 anys a tenir la sentència del Tribunal Europeu, amb els casos de l'Otegi, el Tribunal Europeu de Drets Humans li donen la raó fins a 6 vegades, però les 6 vegades quan ja havia complert presó i ja estava lliure una altra vegada. Amb la qual cosa, bueno, la justícia és molt lenta i ells també juguen amb això. I perquè per anar a les instàncies europees, sigui el Tribunal de Justícia o a les Drets Humans, és igual, has d'haver esgotat les vies espanyoles. Les vies espanyoles són en primera instància, hi ha l'Audiència, hi ha el Suprem, i el Constitucional. Quan més puges, més lentitud. I ho fem. Que no vull ser, vull dir, crec que tinc la sensació que estic sent molt pessimista, però és que és el que hi ha, però no és el que hi ha nou ara amb el procés, és el que hi ha sempre amb la dissidència política. És el que passava amb els insumis de la civilitat, amb el moviment d'ocupació que ocupava cases reivindicades i amb tots els moviments que han buscat un enfrontament al que estava passant en aquell moment. Social. El 92, no sé si recordeu, va haver una ràtzia molt forta contra els independentistes. El jutge responsable va ser el Ardón, que ara està com a defensor de drets humans i fins i tot ha anat, em sembla que no sé si està en Argentina ara, perquè Espanya se'l va inhabilitar, perquè va ficar la mà en temes de memòria històrica que no tocava, però l'Ardón, el 92, va tenir persones torturades a davant i no va fer res. No va fer res fins que Europa també ha donat la raó a aquestes persones. Però la justícia és així i jo crec que les persones que són jutges tenen una dinàmica que actuen amb com canta qui mana llavors sí. Tots els jutges deuen ser franquistes. Com no fas que donen a les injades? Voldria donar un missatge a les històries que volen. A veure.
Nosaltres ho hem patit com a família, ho estem patint i segurament ens quedarà molt per patir. Però jo només us vull dir una cosa, que no ens han acovardit, però gens ni mica, al contrari. Ens ha donat molta més força perquè per convèncer-nos que realment el que fem és el que hem de fer. Per tant, l'únic que donar-vos les gràcies per descomptat, però, ostres, només animar la gent a que continuem, perquè això ningú ens va dir que seria fàcil. I segurament serà llarg i difícil, però ho hem d'intentar i no deixar no parar, és a dir, persistir. Us ho dic perquè la gent que millor, bueno, jo també, quan ho veia de lluny, quan hi passava els Jordis o els polítics, pensava, ostres, jo sortia al carrer i he fet el que ens demanaven o el que podies fer, no? Però ara, com a família afectada, que ens pensàvem, no vens d'aquest món polític i tot això, i ostres, a què t'enfrontes, no? I el primer que penses és, hòstia, això va en sèrio, no? Això, ostres, ara ja em toca a mi, no? I a la meva família. Vull dir que, no sé, que a la Pons venceria, no? I ha sigut tot el contrari. I gairebé jo diria que la raó, primer que la família ens ha unit moltíssim d'aquesta lluita, no? I després que una de les raons més importants ha sigut la gent. La gent que ho ha estat sempre al carrer, que hem compartit manifestacions, protestes, que ostres, sempre ha estat allà. I jo l'únic que puc dir és que, per favor, continueu sent aquí. Continueu i tot així. Vale? Gràcies. I ara ens voldria dir una cosa, que tots els manifestacions de tot estan molt bé, però que no em sembla bé és que s'ha fet un moment de destrosses, de trencar contenidors i tot això. Llavors, jo suposo que encara tenen més motiu ells per cobrir amb la gent. Que si la manifestació està pacífica, no poden tenir ells tants motius per agafar la gent. Ni ens fa cap mal ningú, perquè a veure, què hi guanya si hi ha contenidors i hi ha tot això que es fa? Que no els va dir. A veure, un contenidor, suposo jo, els que van amb els contenidors, no van amb el contenidor per dir, mira, ara veia que mal. I només jo, un contenidor, per què no? Perquè no els hagi de tindre per manifestar. Imagino que el que porta una caputxa posada i només se li dona els ulls, no és perquè tinc set. No. És perquè no el puguin veure, però els dos ben nas. I jo m'imagino que posar la ricada del meu cadàver al carrer també deu ser perquè els cotxes dels Mossos no vinguin allà. M'imagino. Els que posaven ricades no veien tant. Imagino. Però penso que tot això són milions i destrosses més que només de protecció. És que clar, si es va amb casa tapada també pot ser que hi vagin persones que no hi tenen res a veure. És que més enllà de que us sembli millor, pitjor, més encertat o menys encertat provocar el deruís per defensar alguna cosa, hi ha el tema que les detencions no són a les persones que estan fent els deruís, dels 22 detinguts que vam assistir com a juristes aquella setmana, molts eren xavals superjoves que els van enganxar, en tenim 8, que els van enganxar amagats en un portal a l'espera que passessin els aldarulls per poder tornar a casa. N'hi havia diversos que complien els 18 anys aquella setmana. Era la seva, pràcticament la seva primera manifestació. La policia en aquells moments deté a les persones fàcils de detenir. No deté a les persones que estan fent o deixen de fer alguna cosa, a les que li són més fàcils de detenir. I això ho estem veient a multitud de procediments. Més enllà també, tenim una llei mordassa que comporta penes econòmiques que poden arribar als 30.000 euros per una persona per participar en una manifestació. Llavors, el fet de dificultar la teva identificació
a una participació de manifestació, i jo crec que ara mateix és autoprotecció. Jo he arribat a tindre tres acusacions de... Bueno, no sé ben bé de què eren, una pel 2 d'octubre, una pel 3 d'octubre i una pel 20 de novembre. Les tres vegades vaig ser identificat visualment per algun policia que em va dir el meu nom, el meu DNI, si era soci de no sé què i soci de no sé què més. I com jo, dic jo perquè senzillament jo vaig venir a l'1 d'octubre, la passen bé al Tàrraco i m'han identificat i em van acusar del darrull. El 3 vaig tornar a anar a la manifestació del d'allò i va ser el mateix. I el 20 m'han acusat i més m'han acusat d'organització i no sé què més. Ara em sembla que en queda una sola ja d'aquestes perquè han anat retirant totes. Però tota la gent que estava identificada allà eren gent de moviments socials, no específicament independentistes, sinó gent que anteriorment havien estat acusades d'altres temes. Hi ha uns policies que es dediquen a això i el dia 1 d'octubre a Tarragona jo hi havia 10.000 persones i el dia 3 devíem ser 20.000 o 30.000, però les 8 persones del primer dia i les 9 del segon eren membres de l'Ateneu Llibertari, del Casal Popular de la CUP, és a dir, gent que prèviament ja sabia qui era. Va anar a la policia i va dir, mira, hi ha aquell altre, un s'ha equivocat. Exacte, un s'ha equivocat perquè és un acusat habitual i aquell dia havia tingut una filla i estava a l'hospital. També surt com a acusat, d'acord? No, perquè tinguem en compte que hem de ser capaços, al moment on estem, de separar l'explicació que fan els mitjans d'allò que passa. Perquè els mitjans utilitzaran totes les possibilitats, tots aquests eren habituals de les manifestacions. Clar que som habituals de les manifestacions perquè anem a totes aquelles que creiem que han de ser. La qual cosa no ens converteix en res més que en persones que intentem canviar coses precisament mobilitzant-nos. Ara bé, això no és cap mena de delicte, tot i que, tal com ha dit la Montse, amb la llei Mordassa, moltes de les coses que fem sí que són delictes, o delictes no sé com s'anomena... Això, les accions administratives, és igual, que et podem posar 30.000 euros de multa a saco. El dia abans de 1 d'octubre, moltíssima gent, vull dir, unes 500 persones, ens han posat davant de la comissaria de la Guàrdia Civil de Tarragona. No sé quina és la sanció, però és una barbaritat posar davant d'un edifici i impedir l'accés a un edifici militar com aquest. I ho vam fer a Falset tres vegades sense la comissaria de la Guàrdia Civil. Això és gravíssim. Però per què ho fem? Doncs perquè, evidentment, no volem que sigui gravíssim. És una cosa d'expressió popular i que hem de continuar fent precisament perquè si aconseguíssim que com a conseqüència de les seves multes i detencions deixéssim de fer-ho, precisament enduríem més les multes i les sancions, perquè precisament les multes i sancions estan fetes no per aguantar cap ordre, perquè que tu no puguis manifestar davant d'una comissaria de la Guàrdia Civil o d'una comissaria de la policia o dels jutjats. Avui tenim Mossos davant de tots els jutjats de Catalunya perquè el CDR va tirar fem davant d'un jutjat. Ja pots dir quin mal van fer tirar un fem aquell. Doncs avui hi ha dos Mossos o tres o els que sigui 24 hores davant de tots els jutjats per fer això. Si tirem enrere davant d'aquestes coses, acabat sí que hauran guanyat de veritat. I el tema és que no han guanyat. I com que no han guanyat, podem continuar endavant. No només podem continuar endavant, sinó que han de tirar molt més endavant. Han fet coses que mai haguessin fet. Està clar, però és que el tema no està amb la normativa, si és aquesta o l'altra. El tema és que si pensem que una cosa està bé de fer-la, la fem. I cada una de les vegades que hem fet coses que pensem que estan bé de fer-les, que les han fet independentment de les lleis que haguessin al revés, doncs hem acabat guanyant. La gent de l'Ebre que es va enfrontar al Pla de l'Ordre Nacional, ningú se pensava que estaria enrere, perquè veiem que anaven ja en sèrio. Avui l'Ebre està fet una merda per altres temes, però l'aigua no se'n va directament a fora. La gent s'ha d'enfrontar de totes les formes possibles. La gent que a Barcelona va decidir que Can Vies no s'havia de desallotjar i no sé què més, l'administració al final sempre acaba pactant. I l'objectiu no és el pacte, està clar, però l'objectiu és aconseguir-ho tot. I si aconseguir-ho tot, se van millorant coses de molt diversa forma, doncs millor. Si tothom desobeeix una llei com la llei Mordassa i com que la veu inservible, retiren una part, que no passarà,
per ho fessin, doncs ja tenim una part guanyada, no només dintre de la part independentista, sinó de tota la societat, perquè aquesta llei és una aberració absoluta. Per tant, la mobilització és important i bàsica i central. Central per què? Pues perquè és aquella cosa que pot canviar les coses. I jo estic segur que si les tres mobilitzacions haguessin caminat, haguessin de passar muntanyes, m'haguessin tingut en aquell moment, perquè en aquell moment ho feia molt poca gent. Però està claríssim que a dia d'avui és una eina de protecció, i la protecció és importantíssima, perquè ens hem de collar, no podem anar en plan venga, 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 sense cap mena de protecció, perquè utilitzaran tots els sistemes possibles, i els primers de tots, els normatius. Però bé, desobint fins a aquestes normatives, és com si canviïn les normatives. Quan a la gent que es declarava insubmisa ja no la detenien, sinó que senzillament la deixaven anar, molta gent va optar per una cosa que era la insubmissió sobrevinguda. Se'n anaven a fer la mili, en lloc de dir, ara m'he fet insubmís, que això encara estava prohibit. No? Doncs vinga, em van haver de tornar a canviar la norma per a fer aquest punt. Fins que hi havia un punt que era tan absurd tot, i hi havia tanta gent tancada a la presó per no fer la mili, que es va haver de canviar directament la norma general. Pues l'objectiu és aquest, i l'important sempre és tirar cap endavant, cap endavant, cap endavant, cap endavant. I la cosa, diguéssim, positiva és que cada una de les vegades que la gent s'ha unit i s'ha enfrontat a un poder despòtic que no tenia cap ni peus d'allò, l'ha acabat derrotant. L'ha acabat derrotant, o com a mínim ha acabat aconseguint que no fos de la forma que era el començament de tot. Pues tot això, diguéssim, val moltíssim la pena. A banda que entremig del procés hi ha moltíssima gent, diguéssim, que ha començat a fer una cosa que a vegades mos deien que feia mal, no? Que era saber, diguéssim, part de la veritat. No? I aquesta cosa diu, prefereixo això no saber-ho, prefereixo no. Bueno, no, pues ara ho sabem, és fotut, però a més sabem que podem canviar-ho. Pues, endavant, perquè realment l'important és que podem canviar-ho i que a més ho estem canviant i ho canviarem del tot. I el tema de la desobediència no és nou, o sigui, la perfecta era legal, l'esclavisme era legal, les dones no tenien dret a vot i era legal, i tots aquests canvis s'han aconseguit perquè la gent s'ha plantat. Llavors són canvis molt difícils que requereixen molt de temps, que no es fan d'avui per demà i no es fan de la llei a la llei, vull dir, ha d'haver-hi una ruptura aquí per construir de nou amb les normes noves, però és assolible. Trigarem el que triguem, però podem assolir. Hi ha algun comentari més, alguna pregunta més? Bueno, jo només volia dir que una mica del retrat que es fa, no?, dels processos del Joan o altres que s'han viscut, que igual sí que és interessant, no?, plantejar-se, no?, que fins ara moltes vegades hi havia o senties a dir, no?, de si l'han agafat, alguna cosa haurà fet, no? Llavors, veient una mica quin és el pati, no?, el retrat que es fa de la realitat judicial, però igual està bé pensar-s'ho dues vegades, no?, al mateix temps que veus les imatges, no?, o sigui, fa 20 anys, que no fa tant, o sigui, on tenia constància de que certes televisions, després d'una manifestació, feien el muntatge, el realitzador, no?, el que junta les imatges, ho feia al costat d'un delegat de la Policia Nacional, i això no fa tants anys, i en alguns espais segurament es segueix fent. Llavors, clar, al final la sensació que tens del que passa o el que està succeint, no?, és, pot ser un, si l'han agafat o l'haurà fet, i després el que he vist per la tele no m'ha agradat. No? Llavors, en una manifestació d'aquest tipus passen moltes coses, no? Llavors, clar, igual veus una sèrie d'imatges, no?, o transmeten una sèrie d'imatges. Quan sents, doncs, el relat, doncs, de com van detenir la Laura o el Joan, no?, o et fas una altra imatge, no?, del que estava passant en aquell moment. El que penso és que hi havia moltíssima policia nacional. Aquell mateix moment i el fet normal podien fer totes les maleses que van fer. Perquè no crec que els d'aquí, amb sentit comú i sabent que van anar contenidors o coses així, no, només el que fan és perjudicar, vull dir que no dona cap solució, que ho fessin. Més enllà, el que jo o crec o vull creure és que els que feien aquestes maleses són els que van agafar i eren dels mateixos policies. Barcelona bueno. Estava ple, però ple de policies, eh? I s'ho passava en pipa. No han marxat fins ara, després de policia. I ara perquè per poder anar a passar els Nadals a casa seva. Doncs, escolta, vestits de paisana i sempre hi havia fer demà. Eh? Això és el que jo em refereixo. Bueno, és que no ho sé com explicar-ho. O sigui, és un muntatge que està fet expressament per poder agafar
els que no fan res. Ho veig així? Sí, però, o sigui, que hi ha infiltrat segur, però jo arribo un moment que, desgraciadament, les imatges que donen la vida al món són les imatges de, no de violència, però el que dius tu, no? Cremar contenidors, barricades, la policia donen cops de porra, desgraciadament, impacta més una imatge d'aquestes que 2 milions de persones manifestant-se pacíficament. Com que pacíficament s'han esgotat ja totes les vies, ostres, ja hem arribat en aquests moments de tanta repressió, que la gent té tanta ràbia acumulada, que al final l'has de canalitzar per alguna banda. I si alguna gent troba el camí correcte per canalitzar la ràbia cremant contenidors i mobiliari urbà, doncs per mi, endavant, perquè és una forma de... Primera, de deixar anar la ràbia, de fer veure que no estàs d'acord amb tot això, i a sobre les imatges volten al món. I és el que dic, la gent diu, què passa a Barcelona? Que potser veient una cadena humana, doncs, no impacta tant i no es pregunta tantes coses. Però al moment no hi ha foc, no? Ostres, què deu passar, doncs? Potser sí que passa alguna cosa. Ja et dic que desgraciadament és així. Vull dir, en un moment que la població també respon una miqueta en funció del que es veu. Jo dic, de tot arreu, per poder. Però no és qüestió de defensa, perquè la diferència la veig en les coses i les persones. És a dir, llavors que entenem tot això, no arriba a ser violència, no? I defensar algú que t'està pegant tampoc. La punt, diguéssim, negatiu seria si hagués gent que s'organitzés per anar pegant-nos aquí, això sí que és un procés de violència, però això no és el que tenim ni res. És a dir, bàsicament, cada una de les accions que es produeixen d'allò són d'autodefensa i no militaristes, i això també és important veure. Després, és veritat que les televisions, quan parles d'això, o sigui, cremant contenedor, amb el cas és terrorisme, no? Clar, dius, a veure, un contenedor és un tros de plàstic i això no és terrorisme. Terrorisme és que vingui algú i comença a disparar amb bales de foam directament al cos. Això sí que queda, perquè terrorisme és creació de terror, i això sí que queda terror. És una cosa bastant diferent i que a vegades costa, perquè és veritat que el discurs general de molts dels mitjans és això, no? Tot això és el mateix, però bé, és que si mirem el discurs aquest general, el Jordi Cuixart i el Jordi Sánchez van ser tinguts a bona part per destruir uns cotxes de la Guàrdia Civil i provocar un terror terrible a la senyora aquella que estava fent l'acompanyament judicial, no? Que en el moment on estem, diguéssim, és important que sapiguem, diguéssim, pensar les coses, diguéssim, i no caure en el llenguatge que utilitza el poder, perquè el llenguatge és bàsic en aquest cas, no? És a dir, quan parlen, no sé què, l'altre dia sortia una normativa que havia trobat al Parlament Europeu contra el feixisme, no sé què, sortien unes imatges de manifestacions independentistes. Aquesta associació, que al nostre cap no es produeix en la major part dels casos, sí que és veritat que està molt treballada des del poder de l'Estat, i quan sentim nazi, supremacista i no sé què més, tota l'hora, i alhora fa referència al moviment independentista, doncs està clar que això és una construcció, diguéssim, de poder, de control de llenguatge, per tal que el següent procés, que és, hosti, contra els nazis tot, no? Vinga, contra els nazis, que són tantos tot. És una... A quant és important que sàpiguen, diguéssim, parcel·lar aquestes coses, analitzar, diguéssim, i després prendre partit, no? I pot prendre partit perfectament contra aquells que creguen totes, però tenim clar que allò és una cosa concreta que no té res a veure, diguéssim, amb la violència contra les persones, etcètera, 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 no? Perquè si no, acabarem reproduint, i passa, no en el teu cas, sinó en tots els casos, i el meu cos i tot, reproduint coses que el poder, diguéssim, va repetint, per tal que t'acaba creant un discurs que està sempre molt pensat. No és una cosa que l'hagin improvisat, sinó que està molt pensat per acabar tirant més enllà, diguéssim, les lleis, i per acabar tensant-ho tot de forma que sigui impossible qualsevol canvi. Aquí,
Em sembla el primer cop que el capità de la Guàrdia Civil va sortir parlant de tumultos. Tothom reia, ningú sabia per què ho deia això. Això va resultar que tumultos era la clau per poder-los aplicar el delicte de rebel·lió i sedició. Vull dir, està tot molt pensat. Una paraula. La conclusió és crònica, és el problema. Sí, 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 sí. Ja dic una altra. Els carrers cultivats no tenen el problema. Bé, si us sembla, tinguem aquí la xerrada. Us animem a passar per la taula, que encara no sé si queden galetes, que són casolanes totes, per si voleu col·laborar. Moltes gràcies a tothom.